Els castellers de Terrassa han celebrat aquest diumenge la Diada de la Colla al Raval de Montserrat. Els blau-turquès han marxat amb un regust agradós després d'oferir una bona actuació a plaça, però sense poder descarregar el 3 de 8. Els castellers han acabat la jornada amb un 4 de 8, el 3 de 8 carregat, el 5 de 7 i dos pilars de 5. Els anfitrions han obert la Diada amb un 4 de 8, oferint molta seguretat i rapidesa. A la segona ronda, els blau-turquès han provat d'aixecar el 3 de 8, però un cop carregat ha acabat fent llenya encara amb el record de la Diada a Emili Miró, que també van provar de fer aquest castell amb la mateixa sort. Jo crec que hi ha hagut un pèl de nervis. A l'assaig anava molt bé, el vam fer net divendres, perfecte, vull dir, era una postal, el que passa que ja ens va caure per l'àvia Emili i això també influeix una miqueta. I bueno, la canalla ha estat nerviosa, el resta del tronc també s'ha contagiat una miqueta del tema. I bueno, aquests castells és el que tenen. Quan tu vas al límit de la teva colla, doncs a vegades passen aquestes coses. A la tercera ronda, els castellers han hagut de replantejar-se la torre de 7 i han acabat plantant el 5 de 7. Per la seva banda, els castellers de Sabadell i els bordegassos de Vilanova han acompanyat a la plaça la colla terrassenca. Els sabadellencs han marxat amb un 3 de 8, un 4 de 8, un 2 de 7 i un pilar de 5. Els de la capital del Garraf han aixecat un 5 de 7, han intentat sense sort dos cops el 4 de 8 i finalment han descarregat el 4 de 7 i un pilar de 5. La propera actuació dels castellers de Terrassa serà diumenge que ve a Barcelona.